Avui comencem a Sabadell. Un dels punts de recollida d'aliments són els supermercats. En edicions anteriors el que es feia era deixar caixes buides perquè la ciutadania hi deixés menjar i productes de primera necessitat. Això era abans de la pandèmia. Segur que us sona, però aquest any es repeteix la mateixa fórmula de l'any passat i als supermercats es fan donacions d'aliments virtuals. Connectem en directe amb un establiment de Sabadell. Helena Molís, com funciona aquesta donació virtual? Doncs molt bona tarda. Com tu bé deies, la primera absència entrant aquí al Mercadona de Can Llong és que ja no hi ha aquella gran capsa on la gent podia deixar aliments. Ara, en comptes, quan entra hi ha un voluntari o voluntària del Banc d'Aliments que t'intenta explicar una mica com funciona aquest any. Qui millor que explicar-nos-ho a tots nosaltres que la Judit Camps, la coordinadora del Banc d'Aliments d'aquest supermercat. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. La gran pregunta, com pot fer la gent donacions aquest any pel gran recapte? Doncs aquest any és molt senzill, igual que l'any passat, perquè no necessitem comprar els aliments, sinó quan anem al supermercat a realitzar la nostra compra habitual, simplement és que ens podem escollir de fer una donació de la quantitat que nosaltres vulguem, a caixa, i ja està. Aquesta donació entenc que es pot fer amb efectiu i amb targeta. Sí, i també és per Bizum i online. Per tant, aquest nou mètode, que malauradament la pandèmia ha forçat a fer-lo servir, és millor o pitjor? Quins avantatges té respecte a l'antiga manera de deixar els aliments a l'aquí al supermercat? Bueno, és diferent, té com tot les seves pros i les seves contres, però en el tema de logística doncs no podem tenir tants voluntaris perquè molts són grans i no comptaríem amb tant voluntariat, així que poder-ho fer d'aquesta manera doncs és una forma de tenir els aliments d'una forma més ràpida, no? I després podem ajudar a les famílies, se'ls dona unes targetes econòmiques que ells poden anar a comprar i poden més escollir els aliments que realment necessiten. Avui, com dèiem, és el primer dia d'aquest gran recapte. No sé si ens podries donar una mica de feedback, almenys en aquesta zona d'aquí de Sabadell, aquí concret, en aquest supermercat. Com ha anat aquest primer dia? Pues aquest primer dia ha anat molt bé. La gent s'ha adaptat a la nova forma. Els hi estranya. A vegades alguns venen amb la bosseta perquè han comprat aliments i es nota que hi ha ganes de participar, que més que mai som conscients de la necessitat que n'hi ha. Doncs Judit, moltíssimes gràcies per atendre. I a casa, si no us ha quedat clar, aquest any les donacions als supermercats no deixarem menjar, sinó que es poden fer donacions a línia i a caixa. Moltes gràcies, Helena. Com deies, la donació als supermercats és una de les maneres que hi ha per col·laborar aquest any en el gran recapte.